A pesar de tot vaig insinuar que sobren les paraules. Els ulls em diuen el que vols, no vols marxar avui. Entre aquells muntons de maletes i records jugarem aquell joc que ningú mai va voler jugar per por a perdre. Era imprevisible veure'ns així, vel d'aquell vaixell obscur que ha perdut les coordenades i que no veu el futur. Plou a l'horitzó i s'esdevé una llum, desperta l'esperança. On està la meva terra, on volia créixer? Si m'ofegues seràs l'aigua que s'endinsa dins de mi. Si em disparen seràs el moment just abans de morir. Seràs la llei de justa, l'eterna força. Seràs la meva llar. Quin preu hem pagat per aquest bitllet? No queda res enrere.